La gent d'Andorra. Què hi fem aquí dalt a més de 1.000 metres per damunt del nivell del mar? La música en una campanya és una part molt important perquè és la que desperta l'emotivitat, és la que desperta els sentiments. És molt important que el creatiu del vídeo, o si més no la persona que te l'encarrega, tingui la idea molt clara del que vol. I en aquest cas ho teníem molt clar. O sigui, em van donar uns paràmetres molt clars i a mi no em va costar gens entendre'ls. La campanya transmet tranquil·litat, la tranquil·litat que els nostres clients tenen sabent que els seus diners estan en bones mans. I aquest sentiment és el que vam demanar a l'Oriol Vilella. La música està composada de dues parts, una part molt tranquil·la i una segona part molt més intensa, on la música fa que surti aquesta emoció. El resultat final és molt xulo, perquè amb les imatges d'Andorra, de les muntanyes, els núvols passant ràpid, la locució, que el text és molt encertat, doncs amb la música li dona una potència que crec que és molt xulo. Així que estigues tranquil. Morabanc.